Hola, Alicia. ¿Qué tal, Maite? ¿Cómo estàs? Molt bé, i tu? Molt bé. Avui tinc una pregunta per tu. Vinga, som-hi. Ja t'he vist preparada, dic, veuràs. Sí. Què em vols preguntar? Escolta, mira, volia preguntar-te, tu què penses? Que les empreses públiques han de fer tanta innovació com les privades o no? A veure, jo ja sé que aquesta pregunta és capciosa, me l'estàs fent amb truco i sí, perquè segur que penses que per ser una empresa pública doncs no cal que innovin, no? Ja hi anem, no? Les hem d'utilitzar sí o sí. Els ciutadans hem d'anar a parar sí o sí amb aquestes empreses, per tant no cal que innovin, però res més lluny de la realitat. Ah, sí? Han de fer molta innovació i, de fet, de fan. Som-hi. Sí? Així és, som-hi, perquè avui tenim amb nosaltres a la Margarida López. Ella és la cap d'innovació de TMB i ens vindrà a explicar quins projectes d'innovació estan fent en aquesta companyia. Hola, Margarida, què tal? Com estàs? Molt bé. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Uh-huh. Sabem que ets una dona molt ocupada, com molts dels nostres convidats. Quan venen aquí ens costa molt treure-us dels despatxos, però sabem que feu un esforç per venir i us agraïm molt, i en concret a tu, Marga. No, encantada de que em convideu i aquí em teniu, i tant. Doncs escolta, anem a passar una estoneta. Uh-huh. Escolta, el primer que et volia preguntar, Marga, et puc dir Marga, oi? I tant. Ah, qui és la Marga? Doncs mira, sóc una dona enginyera a qui li apassiona el que fa. Sí. M'encanta el món de la innovació, m'encanta el món de la gestió pública i bueno, també he de dir que tinc un nen petit de 2 anys a qui li intento donar el màxim de temps possible. Ets mare d'un nen molt petit, no? Sí, molt petit. Déu-n'hi-do, eh? Ja parlarem, però el tema conciliació no és fàcil. No és fàcil, no? Perquè a més està en una edat complicada encara. Molt demandant. Molt demandant, així és. Molt bé. Escolta, Marga, avui vens aquí amb nosaltres a parlar-nos d'innovació. I quan jo pensava, relacionava TMB, innovació, jo deia, però a TMB, que al final, no? Jo conec TMB com a usuària, que li agafo l'autobús, i al final he d'anar per a TMB, no tinc massa més opció, no? Com a empresa que sou i per la idiosincràsia que teniu, us és necessari innovar? Totalment, totalment. Una empresa, si vol tenir futur, necessita innovar. És veritat que TMB podeu pensar que tenim l'usuari captiu, no? Esclar, esclar, però, això és el que pensava. Però mireu el que tenim al voltant, mireu els equips de mobilitat personal, els patinets elèctrics, bicicletes... És la vostra competència, un patinet elèctric, per exemple? Jo vull dir que no. Crec que som aliats. Hi ha gent que ho mira com una competència, però els veiem com aliats i, de fet, ara estem fent projectes per incloure, no? Una mica en l'última milla, que li diem, poder comptar amb totes les eines que tenim, no podem obviar-los. Uh-huh. I una empresa pública, també vull dir, on els recursos econòmics són finits, hem de fer més amb menys, i amb això la innovació pot ajudar molt. Això és eficiència, no? Eficiència pura. El que coneixem pel nom d'eficiència. Sí, sí. Escolta, i com innoveu? Perquè, clar, a banda que sou una empresa pública, també és veritat que sou una empresa molt gran, teniu molts treballadors. Innovar en una empresa tan gran, com es fa això? Doncs, a veure, TMB ha innovat sempre, hem de dir-ho. L'any vinent farem 100 anys de l'empresa d'autobusos i metro també, en breu. Ho celebrareu, no? I tant, us convido a mirar molt de prop totes les iniciatives que farem pel centenari de bus. També he de dir que TMB no existeix com a tal, TMB és la unió de 2 empreses. FMB, que és el ferrocarril metropolità de Barcelona, el metro, i TB, Transports de Barcelona, que era el bus. Llavors, ja històricament es van aglutinar i hi ha una gestió comuna, però idiosincràsies molt diferents. Perquè va néixer l'àrea d'innovació, la vam crear el 2017, i el que volíem era aprofitar sinergies justament d'aquestes 2 empreses. TMB ha innovat sempre, de fet hem estat punters amb l'electrificació d'autobusos, amb el metro automàtic, coneixeu la línia 9, vam ser els primers dels primers a Europa que ho vam posar. I bueno, hem estat una empresa molt, molt pendent de les novetats, de tecnologies, etc. Amb l'àrea d'innovació, el que vam voler, a banda d'aprofitar aquesta sinergia, és sistematitzar la innovació. TMB, com he dit, s'ha fet sempre innovacions, però en puntuals, no? Anàvem fent cosetes. No feia molta falta, potser, no? En el passat, innovar tant com ara. Ara és imprescindible, no? Realment. I amb l'àrea volíem també crear una nova cultura interna, no? És una empresa pública, TMB, com he dit, 100 anys.
amb dinàmiques, no?, d'empresa gran, tenim més de 8.000 empleats, i volíem també generar una cultura interna d'aquest gen, que li diem, la gent de la innovació, sí, sí, de posar-te en una manera de fer diferent. No? Òbviament hem de fer projectes clàssics, la prioritat per nosaltres és treure el servei al carrer, està clar. Això no hi ha dubte. No? Però a banda, volíem aquest puntillo, no?, de dir, escolta, volem fer coses diferents, volem que tots els empleats de qualsevol nivell puguin oferir, no?, el seu coneixement, que clar, també és molt important. Perquè tenim molts treballadors i segurament cada dia poden sortir moltes idees. Compteu, no?, que, clar, tenim els conductors de bus i els agents d'estació de metro, sí, que estan en front del client. Nosaltres fem una innovació que li diem user-centric. Hem de pensar en el ciutadà com a primer terme. I qui millor coneix el ciutadà justament és la gent que està en primera línia, que els veu cada dia. Llavors, aquest coneixement no s'aprofitava. No? Per això també vam llançar el programa d'intraprenedoria dins la TMB, per començar a recollir totes aquelles idees que tenien aquests empleats. Intraprenedoria, entenc, fer que els treballadors siguin com emprenedors, no? com si ja poguessin fer o dur a terme el seu propi projecte. Sí, no? Sí. Nosaltres els ajudem, òbviament, no? Perquè cada escut té els seus. Exacte. I... però també hem fet un empoderament molt brutal, no? I estan molt contents. Hem tingut de tot, òbviament 8.000 empleats, clar, uns participen i altres no, no? Això clar. Ja està esperat, no? Però la gent que s'ha involucrat està molt i molt contenta, som superpotents i, bueno, sorprenen el que t'ofereixen. Quines ganes de conèixer algun projecte, per exemple. Mm-hmm. Podries compartir amb nosaltres, Marga, clar, algun projecte d'aquests que dius, per veure si és veritat això que dius? O a veure si és veritat. O ens estàs enredant? Doncs mira, l'any passat, justament, vam fer un repte intern associat a, bueno, es deia l'estació del futur de metro, no? Un punt important és que aquest repte es va llançar a tota la comunitat d'empleats, tant de metro com de bus, perquè volem que no se separin les dues empreses, que se sentin... Que sigui una, no? Que hi hagi una única empresa real, no? I llavors vam tenir moltíssimes idees, van arribar a un primer filtratge amb més de 160 idees. 160 idees? 160 idees. I totes valien? Totes eren bones, totes la veritat. Bones. Vam haver de fer un procés de stage gate, que es diu, no? Que és d'anar a l'embut de la innovació, que li diem. No? És anar filtrant per criteris, no? Veure quina tenia més possibilitats, també com s'involucrava l'equip, no? Les persones que formaven part de l'equip. Bueno, el tema és que va guanyar un projecte que es diu Metrolineres, que està Metrolineres, molt en voga amb el tema d'eficiència i aprofitament d'energia, i es basa en aprofitar l'energia de frenada dels trens, que abans es dissipava, es perdia, per injectar-la dins de l'estació i alimentar elements d'estació. Això, clar, és una idea molt bona. De fet, s'està replicant en altres llocs del món, però sí, també l'equip que va guanyar va fer-li un plus més, i és, bueno, la que no s'aprofiti dins de l'estació, anem a aprofitar-la per alimentar equips de mobilitat personal, patinets. Anem a oferir un nou model de negoci. En línia amb això que deies, no? De col·laborar, entre cometes, amb aquesta eina d'última milla, no? Tal qual, no? I de fet ara estem pilotant la solució. Començarem segurament per oferir el servei a empleats de TMB, perquè, òbviament, pel mig hi ha molt tema legal, no?, que s'ha de vigilar, no? Però també, i unit a això amb el valor que creiem que donem des de l'àrea d'innovació, doncs estem enfocant projectes en prototipat molt àgil, en fer un mínim producte viable per anar més ràpid, no? Perquè un punt que pugués ens pot aixecar, no? Què és un mínim producte viable? Sí, sí. Ens expliques una mica? Doncs mira, és un pilot o un prototip que té les característiques funcionals bàsiques, però no està tot integrat en els sistemes habituals, va una mica separat, sí, però et permet validar la hipòtesi de, escolta, aquest producte agradarà al client? Podria tenir èxit ofereix o no? Valor. Un cop hem validat que realment aquest producte té bona pinta, ja comencem a fer un projecte una mica més natural, no? Més normal. Els injectem, bueno, integrem tot en els sistemes de TMB, en els sistemes digitals... Això és molt eficient, no? Perquè abans d'invertir molts recursos en desenvolupar aquest producte o servei en qüestió, doncs primer ho provem si funciona, perquè podria ser que no funcionés, no? Clar, doncs, de fet, hi ha un dit, no?, a la innovació que diu falla ràpido, no? I barato. No? És a dir... En anglès el coneixia, sí, el fail fast, no? Exacte, és això, no? Sí, sí, sí. I en el nostre cas té molt de sentit, com he dit abans, no? Són diners públics els que tenim, no podem fer inventos, vull dir, hem de fer màxima eficiència. I això de fallar, com ho porteu? Perquè per aquí hem passat alguns convidats que moltes vegades, no?, ens diuen, no?, a vegades ens costa això d'equivocar-nos, com que l'empresa acceptar, sí, no?, que ens anem a equivocar. És complicat. No?
però... forma part del canvi cultural. Però forma part del canvi. Forma part del canvi cultural. Nosaltres, per sort, tenim un comitè d'innovació dins de la casa on participen primers nivells directius i ho entenen, ho estan entenent. A poc a poc s'entén. Però és un camí, en qualsevol cas. Però és un camí, si no és fàcil. No, perquè clar, no venim d'aquí, no? Venim d'una cultura on, equivocar-se... I també, compteu, TMB és molt coneguda, estem en boca de tots, no? Llavors, un fallo de TMB, segons com, pot tenir una repercussió mediàtica molt forta, no? I aquest por a la repercussió mediàtica també hem de lluitar. Ens frena moltes vegades. Sí. Com a societat potser també hauríem d'entendre que les companyies necessiten equivocar-se per després donar-nos un millor servei, no? Un servei molt més adaptat al que, nosaltres com a clients, consumidors, necessitem. És vital. Escolta, Marga, tu ets enginyera, no? Ens has dit. A més, t'has definit, el primer que has dit, soc una dona enginyera. Sí. Com sobreviu una dona enginyera en un món que tradicionalment ha estat d'homes, no? Perquè el món de l'enginyeria, un sempre el relaciona amb homes, no? És així, és un nom majoritàriament masculí. Jo a la meva carrera anem amb dos o tres dones a la classe. Dos o tres dones. Sí, encara, i soc relativament jove, vull dir. Doncs, a veure, he de dir, he tingut sort, no he tingut grans problemes, però m'he trobat anècdotes de tot tipus. Sí? Compartiries alguna? Sí, i tant. Sí? Bueno, així, de les primeres feines que vaig tenir, jo com a teleco, soc teleco, tu ets enginyera de telecomunicacions, anàvem a fer un replanteig de ràdio a la muntanya, clar, on estava una antena de ràdio. I recordo que jo anava amb tota la meva documentació per mirar, no?, prendre mesures i tal, i recordo que la muntanya feia fred, òbviament, és el que hi ha, I una de les persones que estaven allà deia: "Ai, pobreta, tens fred, queda't al cotxe." I jo dic: "Com? Estic aquí per fer la meva feina i per prendre mesures, no em quedaré al cotxe." Sí, era una actitud... Una discriminació inclús positiva, no? Sí. Que també és discriminació, clar. També hi ha com a actitud paternalista. També hem de barrejar dona i joveneta. I joveneta, sí. Jo crec que això... El còctel ja és massa, no? Sí, és massa. Si ets dona i jove ja... Totalment. Doble discriminació moltes vegades. Després, doncs, la típica situació de trobar-me en una reunió d'alt nivell, amb tècnics i directius de tot tipus, jo ser l'única dona i que pensessin que jo era la secretària d'un director, no? Això. I jo anava com a experta de ràdio i de telecomunicació. No, això m'ha passat. Haver de passar per aquí i per fer-te sentir, no? Fins arribar el moment que dius, no, és que, escolta, que sóc una dona que sóc enginyera com tu, no? Tal qual. No. Jo de fet ara penso, és que a dia d'avui jo estic a moltes reunions i sóc l'única dona moltes vegades. Sí, et passa encara. O hi ha dones que són minoria, no? I a mi no és un tema que de vegades ni em fixo, no em molesta, però de vegades penso, què passaria si fos al contrari? Ostres. Una taula tota de dones i un únic home. Com ho farien? No, perquè... Ho veurem, això, Marga? Ho veurem algun dia? Segur que sí, no? I en determinats professions passa, no? Però sí que en enginyeria és més complicat. I més si estàs en una posició directiva, no? Nada més si... En cert nivell, exacte. Sí. I ara ja, després ja que porto quasi 20 anys de carrera laboral, sí que hi ha un tema que realment és una preocupació i és el sostre de vidre famós. Sostre de vidre. El tema de... N'hem parlat molt aquí del sostre de vidre, aquesta cosa que sembla que no existeixi, per això li diuen de vidre, no? Però que existeix i no pots tancar. És vigent, és vigent. Per arribar a una posició, a una certa posició, la dona ha de lluitar el doble, ha de demostrar el doble. No és just. I no és just. I és una realitat, a mi m'ha passat. Llavors, això sí que hem de lluitar, no? I has de demostrar el doble i... Sí. Déu-n'hi-do, Escolta, això és el present. El futur tu creus que serà igual? És a dir, continuarem, haurem de continuar lluitant i demostrant, o ens espera un futur d'altra banda més lleuger en aquest sentit? Jo crec que s'està fent via, però no serà lent. No crec que tingui una fàcil... És que ja s'han de canviar moltes coses, encara. No? Llavors... Tu tens un nen, no? Una nena, un nen. Un nen. No, anava a dir, creus que la teva filla... Ho veurà, però bé, el teu fill segurament que també ho haurà de veure, o possiblement... Sí. De fet, és un tema que em preocupa moltíssim. I ja de petit jo li estic educant en igualtat d'oportunitats, sembla una tonteria, no? Li dono joguines de tot tipus, no vull estereotips de gènere... No ets una mare que dona cotxes en lloc de nines, no? No, dono de tot. També he de dir que la realitat és que li encanten els cotxes, I li he donat de tot. Però... Hi haurà dones que també els agrada el cotxe. La pilotes, qüestió és que tingui oportunitat per escollir. Totalment. Home, és que el tema de l'educació en nenes, sobretot, és vital, des de petites, empoderar-les, que pensin que poden arribar on vulguin. Hi ha molt a fer en educació, també, en aquest sentit. Sí. Doncs, Marga, ens quedem amb aquestes paraules que, si bé, no?,
no són del tot positives, però ens estàs dient que això serà lent, però entenc per les teves paraules que tot i lent, arribarem. Estem en el bon camí. Doncs som-hi. Gràcies, Marga, per haver estat amb nosaltres. Encantada. Tenir-te. Adéu. Què tal, Alicia? Molt bé. Com ho portem, això del resum d'avui? Escolta, avui ha sigut un programa ben carregat d'innovació, eh? Déu-n'hi-do, eh? Hem parlat d'innovació, col·laboració, prototips, testejos... Hi ha hagut de tot aquí. Sí, bien hard, eh? Sí. Moltes paraules aquestes que a nosaltres ens agraden, eh? Molt bé, sí, senyora. Així que quines notes has pres i què destacaries de l'entrevista amb la Marga? Déu-n'hi-do, la Marga ens ha explicat moltes coses. Mira, ens ha explicat una cosa interessant. Ella, el primer que ha dit és... Compte que nosaltres estem en una empresa pública, aquest és el marc que tenen, no? No poden, han d'invertir molt bé, han de cuidar molt bé en qui en fa les inversions. Perquè treballen amb els nostres impostos, no? Ah, això mateix. Així que bé, ha dit que la innovació, això m'ha semblat interessant, per ells és una bona estratègia, és una bona manera d'optimitzar al màxim aquests recursos públics que tenen. Té molt, molt eficient. Sí, sí, forma part de la seva estratègia com a empresa. Sí, senyor. Ens ha dit que també bé és la unió de dues empreses, no de part de jo. Metro, de Pas de Bus, sí. Jo tampoc. Diu que ja tenen, estan a punt, no?, de celebrar els 100 anys. No, 100 anys. Sí. Jo diria que, bueno, no sé, però és una de les empreses amb més anys de les que hem... dels casos que hem explicat. Bé, ella lidera l'àrea d'innovació. Diu que aquesta àrea la van crear no fa massa, de fet, el 2017, és a dir, fa 4 anys. No, sí, no gaire. És que això de la innovació no fa tant de temps, eh? Que les empreses... Jo pensava que diria molt més temps, el focus però... de la innovació, sí. Correcte. Sí. Diu que bueno, ho van fer per alguns motius concrets. No? Primer, per aprofitar sinergies, no? Justament això que deia, coses que es feien a l'àrea de metro i a l'àrea de bus, diferents àrees, no? Aprofitar sinergies d'una de l'altra. També per una mica sistematitzar la innovació, que la innovació no fos simplement una cosa puntual que algun dia es fes per algun projecte puntual, sinó que fos quelcom, no?, que estigués en marxa constantment. Sí, que fos tot un... posar ordre, no?, que fos algo que es repetís en el temps. Que es repetís en el temps, sí. I després ens ha parlat de cultura. M'ha agradat que ens parlés també d'això. És que parlar d'innovació i no parlar de cultura, clar, sí. Quasi és inevitable, no? Sí. De fet, quan preparàvem el programa ja ens deia això, no?, que una mica el propòsit de la seva àrea no només és fer innovació allà dintre, no?, sinó que els més de 8.000 empleats que formen TMB que tinguessin tots aquest coquet de la innovació. No? Així que, déu-n'hi-do, o sigui, això d'implementar aquest coquet de la innovació, ha dit, alguns s'hi han, no?, s'hi han engrescat i s'hi han posat, no d'altres no tant. Però, clar, de poder innovar amb una sèrie de recursos limitats, de sobte obrir-ho a tota l'organització, imagina't quin potencial té la això, potència, no? Totalment, estic d'acord. Ens ha parlat que fan un tipus d'innovació molt concreta, fan una innovació user-centric, no només de cara a les persones que utilitzem el transport públic, sinó de cara als seus propis treballadors. Correcte. I, bé, es van adonar al principi de crear l'àrea d'innovació que qui més sabia sobre l'usuari, no?, sobre les persones que estem utilitzant el transport públic, eren els seus empleats que estaven a primera línia. Clar, eren els que més coses podien dir. Correcte. Així que el que han fet és posar-los amb ells al capdavant, empoderar aquestes persones i han potenciat el que es diu la interemprenedoria. Està molt bé aquest concepte, eh? Sí. De crear com petits startuperos, no? Podríem Correcte. Dir, sí, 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 sí. Dins de l'organització, amb aquest esperit que tots sabem que tenen les startups, no? De voler millorar, de canviar el món, de tirar endavant un projecte, no? Aquesta... Correcte. Estan molt engrescats, normalment, aquestes persones. Jo crec que, bé, això el que deia abans, no? Que hi ha gent que no s'ha sumat, però la gent que s'ha sumat deu estar molt engrescada, clar, me n'imagino. Sí, molt motivada de poder aportar una mica en el que és la seva feina en el dia a dia. Ens ha parlat d'un projecte en concret, no? Tu li has preguntat, bueno, però a veure, explica'ns un projecte en concret. No, no m'ho creia molt, això. A vegades són paraules, però no, ens ha explicat que sí, que van ajuntar professionals de l'àrea de metro i professionals de l'àrea de bus amb un projecte que li van dir l'Estació del Futur i van treure més de 160 idees. Ni no, eh? Moltes són moltíssimes, M'ha agradat que ha dit, totes eren bones, no ha volgut, ella no ha volgut sí, que al final no hi ha idees dolentes ni bones, no? Totes són, depèn del que necessita l'usuari, no? És veritat. Així que, bueno, van fer molt bé el procés de priorització, no es van quedar simplement, no?, que a vegades ho diem, no?, que a vegades, bueno, es fan grans sessions de creativitat i allò es queda allà que no segueix. Ells no, ells van fer la feina fins al final, van prioritzar aquestes idees i finalment van triar una idea que li han dit les metrolineres. Les metrolineres, que bo. Sí. És boníssim el nom, trobo Està molt encertat. Bé. A més, una iniciativa molt sostenible, no? El que fa és aprofitar l'energia de la frenada dels vagons de metro. I aquesta energia l'aprofiten per abastir d'energia a les pròpies estacions. Així que, realment, una idea molt, molt maca, que evidentment van prototipar
i que ja està, i que van tastar, és a dir, han portat aquesta iniciativa d'innovació, realment la van portar de principi a al fi, final, que és el que, no? Que és el que ha de ser. Al final ha parlat d'un tema pel que fa a la innovació que m'ha semblat interessant. Ella ha dit, ostres, nosaltres estem molt als mitjans, no? Som una entitat pública, el servei dels ciutadans... Tothom els mira, amb lupa. Sí, eh? I innovar en aquest marc no és fàcil, no? Perquè, clar, innovar és experimentar. Sempre. Sí, innovar és sinònim d'experimentar, al cap correcte. I a la fi. Correcte, avui sí. Però, clar, els ciutadans a vegades no donem aquest marge, no? No ens agrada que s'equivoquin aquestes empreses. No? Exacte. Però és veritat, moltes de les innovacions que avui considerem fantàstiques han estat fruit d'haver-se equivocat, sense anar més lluny, en Thomas Edison, no? Així és, així que, és. Que deia que havia descobert una manera de com no s'havia de fer una bombeta, no? Perquè s'equivoca moltes vegades. Moltes vegades abans no va donar bé. Exacte. Doncs sí, a mi m'ha fet pensar això, no? Que al final les organitzacions també necessiten experimentar, necessiten fallar, així ens ha parlat és. Del fail fast, necessiten aprendre i necessiten iterar, i serà així com arribaran en el que realment ens aportarà un valor. Un món tan complex, no, de moment, que se sàpiga, no tenim un altre mètode més enllà d'anar provant, i, perquè a més, com a consumidors, com a usuaris, canviem els nostres hàbits molt ràpidament. Així, i el així. Que avui val, demà no val. Sí. Per tant, bueno, no el que ella mateixa ha explicat, avui. No? Que ara el transport públic està competint amb les bicicletes, amb els patinets. Imagina't, competint. Ens ha canviat déu-n'hi-do, no? L'escenari d'abans de la Covid amb la Covid, que hi ha hagut aquest impuls tan gran d'aquest tipus de transport. Així que ells estan experimentant constantment, no hi ha un altre, no? No. Hauríem de tenir una mica potser més de condescendència, no? De que estan intentant fer-ho. Sí, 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 sí. Penso que els líders han de ser condescendents amb els equips que estan experimentant, i els consumidors, si volem que encertin, aquestes empreses encertin amb el que realment volem, a vegades hem de ser una mica més condescendents i entendre que estan provant. Que estan sí, provant. Sí, hi ha un debat aquí, eh? No, i no això dona per no fàcil. I que ho provin con otro, no? Sí. Bueno, al final, com no, Sistema FibraCat, hem parlat de dones, d'enginyeres... Havíem de fer-ho. I, ostres, déu-n'hi-do, no? Diu que després de 20 anys, ella és enginyera en telecomunicacions, ens ha dit, i que ja fa més de 20 anys que exerceix la seva professió i que encara es troba en reunions en què és l'única dona. Déu-n'hi-do. A mi m'ha sorprès. Ho tenim molt normalitzat, però no, sí. no és normal que en un comitè de direcció, per exemple, només hi hagi una sola dona. No és normal. Ens ho deia, no? Que ella també s'havia habituat, però que de tant en tant s'ho mirava de fora i deia... Quan tu mires de fora dius, com pot ser? Sí, m'he habituat. Per què no han arribat aquí més dones? No? Així és. Així que ha donat fe d'aquest sostre de vidre famós. Que... Així és. Que sí que existeix, que encara és vigent, no? Ella ha dit, encara és vigent. I tant, malauradament sí, però ens ha donat un missatge esperançador. Ha dit, però, que les coses no van tot lo ràpides que voldríem, tot i que a vegades ens ho sembla. Mirem enrere i diem, oh, que sí, que és veritat, no? Mires enrere i dius, hi ha hagut molts canvis, però a vegades quan hi ets dins, dius, vinga, va, som-hi, home, falta, que anem molt falta. Lents. Encara falta. Així és. Doncs això és tot, això molt és tot bé, el que perfecte. He apuntat. Tan rodó com sempre els teus resums de la tertúlia. Gràcies, Alicia. Gràcies a tu. Molt bé, doncs fins aquí el programa d'avui. Ja veieu, avui ha vingut ben carregat d'innovació. Ens veiem ben aviat.